Bueno, moltíssimes gràcies. Us donem la benvinguda en nom del Col·legi d'Arquitectes, honorable consellera d'Educació de la Generalitat de Catalunya, Anna Simó, directora de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona, Edelmira Badillo, i director de la Fundació Jaume Bofill, Ismael Palacín. Moltes gràcies per estar al Col·legi d'Arquitectes fent aquesta trobada, que jo crec que és per nosaltres com un honor. I només vull molt breument situar-nos que estem en un espai que l'estem inaugurant. Hem fet unes obres de millora que anomenem el Centre Obert de l'Arquitectura, un espai que entra llum natural, un espai sense jerarquia, sense escenari, molt més flexible i sobretot amb uns Picassos. Tenim 60 metres lineals de Picasso que ens estan abraçant i que aquest any que hem celebrat el seu 50 aniversari doncs també ens fa molta il·lusió que l'art ens acompanyi, no?, per realment inspirar-nos, no?, en aquesta jornada tan fructífera. Només volia incidir que justament quan el 2017 s'aprova la llei d'arquitectura i un dels temes, no, que la llei proposa és que els valors de l'arquitectura s'incorporin doncs, a l'educació obligatòria. Comencem a fer un projecte, no, que li anomenem Arquiescola, anem al departament i en aquell moment justament la Fundació Jaume Bofill ens convida a fer aquests dos magnets i vam anar junts al departament a explicar tot aquest projecte Arquiescola, aquest projecte, i el fet d'anar junts amb la Fundació Jaume Bofill i COAC va ser una complicitat que vam generar per iniciar tot un treball intens i apassionant dels nous espais d'aprenentatge, la nova guia de la construcció d'escoles, que m'agrada molt incidir que el més revolucionari, encara que sembli mentida, era que arquitectes, docents i comunitat educativa havíem de treballar junts, no podia ser d'una altra manera, però que fins ara teníem una normativa que ens ho impedia, no? I crec que, entre molts altres elements, aquest va ser un treball del procés de Magnet. Doncs hem après moltíssim perquè realment és un procés d'aprenentatge, no només de les entitats, vull dir, nosaltres com a entitats que acollim aprenem moltíssim de com ens podem fer entendre i com fer complicitats, no?, amb els nostres coneixements, però sobretot vull només posar un petit parèntesis que nosaltres hem iniciat un projecte que és consolidar la Setmana de l'Arquitectura, igual tenim molt consolidat la Setmana de la Ciència al novembre, doncs la segona setmana de maig ja portem 6 anys intentant consolidar la Setmana de l'Arquitectura, que nosaltres li anomenem és un tastet, no?, del programa Arquiescola, perquè al final és que almenys un cop l'any entra un arquitecte a l'aula i les escoles escullen, no?, participar i escullen les diferents temàtiques, no?, que volen aprofundir i com a arquitectes entrem. Va començar un projecte a poc a poc, coordinat amb el Consorci d'Educació, molt impulsat des de Barcelona. Actualment ja estem a tota la província. Hi ha ciutats com l'Hospitalet, consellera, que t'agradarà, doncs, on tenim 12 centres educatius que s'apunten, gairebé tots, i bueno, jo estic a l'hospital, al meu despatx, això també crec que ha influït, i sobretot ens fa molta il·lusió dir-vos que aquest any farem gairebé 400 tallers en aquesta Setmana de l'Arquitectura. Volem que aquest projecte segueixi creixent, però bàsicament l'arquitectura a les aules, a la Setmana d'Arquitectura, és un tastet del que realment el Magnet ens permet. Jo crec que aquest treball estable de 4 anys que ens permet entrar a tot el claustre educatiu i amb tot el suport i experiència i expertesa que té amb tot l'equipàs que hi ha a Magnet, no?, de Roser, Xavi i tot el gran equip que hi ha al darrere, ens permet doncs ajudar-nos a que aquesta aliança sigui realment fructífera i bàsicament destacar que aquest projecte d'equilibrar doncs, la població en els nostres centres educatius és una manera de fer ciutat, és una manera de realment fer que l'educació sigui realment una veritable porta cap a la integració. Així que tota la inspiració per aquesta jornada. Endavant.